Avui parlem de gelosia. Ho farem amb una família que està esperant el seu segon fill. Com prevenir que el fill gran senti gelos del nou nat? També parlem amb una família que ja ha passat per aquesta fase. El naixement del petit, què va suposar per la germana gran? Ajudats pels consells de l'Eva Bach i la Milo Salgueda, intentarem donar eines per superar aquesta situació. Benvinguts al Famílies i Escola. Ens desplacem avui fins a terres gironines. Vam conèixer l'Anna, en David i el seu fill Gerard la temporada passada. Ara, la situació ha canviat lleugerament, perquè l'Anna està embarassada d'un altre nen, que es dirà Martí. Ja fa dies que treballen amb el fill gran perquè l'arribada del germanet no sigui gaire traumàtica. Avui, en plegar de l'escola, aniran tots tres a fer compres per al nadó. Hem de comprar un conte de coses superxules i sigui superdivertit per explicar per la nit. Cap a l'habitació, carinyo. Hem de treure bata i motxilla. Nosaltres ho vam viure com una alegria. I així li vam transmetre que bé, tindràs un germà i serà molt divertit i podrà jugar i de més. I ell, clar, i el vull veure i on està. Al principi, clar, no se'm notava i ell... Bueno, sí, tindrà un germà. I ho deia molt content i com que veia que la gent es posava contenta, ell també, però no era gaire conscient, suposo, del que era tenir un germanet. A mesura que jo m'anà creixent la panxa, també m'he anat trobant malament i així, ell sí que ja ha començat a dir, és el bebè, mama, i per què el bebè te fa mal, i per què no sé què? I saps què hem de comprar també? Que la mama se n'han recordat, saps que hem de comprar una manteta. Saps que avui en Jordi anava molt tapat? Has vist que en Jordi anava molt tapat? Sí. Doncs en Martí també, no? Que no tingui fred. La gelosia més freqüent i també la primera que experimenten les persones és envers els germans. Però sabem exactament què són els gelos? En què es diferencien de l'enveja? Per què sentim gelos? L'enveja és un malestar que sento quan una altra persona aconsegueix alguna cosa que jo desitjo molt i que jo no he aconseguit o no puc aconseguir. En canvi, la gelosia és la por a perdre l'estimació d'una persona que m'estimo molt o que m'importa molt. És la por a que em desplaci, em relegui o em substitueixi per una altra a la qual prefereix més que a mi. Per tant, podríem dir que l'enveja té més a veure amb fites que volem aconseguir i a vegades amb coses materials, i la gelosia sol tenir més a veure amb els afectes, amb les persones que estimem, amb les relacions, amb els vincles. El terme gelos és bastant vinculat a el que seria una relació emocional, a diferència de l'enveja, per exemple, que seria algú amb qui no hi tenim relació emocional però que veiem que té unes qualitats que nosaltres ens agradaria, desitjaria molt tenir. El gelos sempre intervé la part aquesta de vincle. La gelosia entre germans potser és la més clàssica i és la gelosia per excel·lència. Potser és la que experimentem primer, cronològicament, en el temps. La de parelles també és molt habitual. Entre amics existeix a vegades, però ja no ho és tant com aquestes dues anteriors. I després, vers a persones que ens puguin ser més desconegudes, crec que és més habitual l'enveja que la gelosia. La gelosia sol ser més pròpia de relacions properes. Per exemple, és difícil tenir gelosia d'una persona pública. Sentim gelosia perquè, d'entrada, hi ha una rivalitat natural entre els germans, en aquest cas, per aconseguir l'atenció dels pares. També com un desig, a vegades inconscient i a vegades secret, que els pares ens estimin una mica més o de ser els seus preferits. Això hi és, i llavors això mal portat doncs, pot arribar a generar gelosia. També hi ha gelosia perquè les persones aprenem i creixem emmirallant-nos amb altres persones i els germans són un dels miralls que tenim. Aleshores, el fet de que representin un mirall per nosaltres vol dir que ens comparem amb ells. I escolta'm, i quan hi hagi en Martí, com ho farem? I jugarem aquest. Ah, i tu jugaràs amb ell? Sí. Segur? Sí. I la mama podrà anar a fer el sopar? I tu vigilaràs en Martí?
Les famílies veuen amb patiment que els fills sentin gelos entre ells, tot i que és una emoció molt normal. L'Anna i el David segueixen algunes pautes, amb l'objectiu de que en Gerard porti la nova situació el millor possible. En principi l'estem intentant fer molt partícip de tot el que fem, de que ell pugui decidir, de que ell se senti una part molt activa de l'arribada del germà. Evidentment, segur que quan arribi alguna cosa li sortirà, perquè tots els nens expressen la por aquesta o la fòbia o el que ells s'han imaginat que passarà d'una manera diferent. Com ho farà? No ho sé. Deixarà de menjar o deixarà de dormir o plorarà o farà moltes rebequeries? No ho sé. Un dels elements bàsics per començar a preparar l'arribada d'un germanet és precisament l'anticipació, el començar-ho a viure des del primer moment, el començar a parlar i expressar tot el que allò en genera. Sí que és veritat que quan un nen és fill únic, doncs hi ha molta dedicació dels avis, dels pares, de germans, no? De tothom està bolcat en ell, i en canvi, llavors, a l'arribar un germà petit, aquest moment és especialment delicat, no? De com portar-ho. I per tant, doncs és important preparar-ho, no? Doncs, durant l'embaràs, doncs, fer-lo partícip amb ell, no? Explicar-ho, anticipar una mica què és el que passarà, quines característiques tindrà el nen petit, què farà i què no farà. Vam començar pintant l'habitació, ell també, fent els ninos amb la mama, anar comprant cosetes per Martí, també, que vegi que ell també participa, comprem coses per tots dos, que no només és en Martí, sinó que ell també hi és. De moment anem fent així. Vale. Suposo que especialment més jo que el pare, perquè solen expressar-ho més amb la mare, hauria de dedicar-li un extra d'atenció, potser unes hores al dia, o dedicar una estona al dia o a la setmana a fer una activitat nosaltres, amb ell, sense el germà petit. Intentar que vegi que no l'hem deixat d'estimar, senzillament que ara estimem una altra persona tant com l'estimem en ell. Una vegada hi havia uns pares que li van explicar a la seva filla que tindria un germanet, i la resposta de la filla va ser: "Ah, sí? I qui seran els seus pares?" I llavors els pares li van dir: "Nosaltres." I la resposta de la nena va ser: "Aleshores, jo quins pares tindré?" Per tant, és molt important que nosaltres els hi fem saber que ells tenen un lloc únic i que aquest lloc únic i especial no perilla, que el tenen assegurat, perquè nosaltres ho tenim clar, però ells no ho tenen tan clar, això. Jo també penso que és important no fer allò que a vegades fem, no? De dir, bueno, quan hi ha nascut, o aquest no sap fer res, és un... No? En canvi, tu sí que... Perquè això no deixa de ser desvalorar el germà, no? I penso que la intervenció ha de ser en l'altra línia. Ostres, que bé tu que pots ja jugar tot això. Anant pel carrer, te pots trobar que sigui un amic, no sé què, ai, què tal, Martí, no sé què, i ell, lògicament, quedarà apartat i poca cosa podràs fer. Però és el que diu ella. Compensar-ho fent activitats exclusives amb ell, només amb ell... No sé, ja ens hi trobarem, no? Entendre els gelos com una emoció, igual que les altres, i que l'actitud dels pares, sobretot, no és preocupar-se pel tema, sinó entrar a treballar el tema que és l'educació emocional, no? I veure que en si mateix, quan un nen té gelos, no és que haguem de clamar al cel a veure què passa, sinó d'intervenir en el sentit d'escoltar-lo i d'ajudar-lo a que pugui expressar aquesta emoció i de veure com l'ajudem a que es desenvolupi emocionalment d'una forma sana. És que jo penso que... Bueno, és com ser pare, no? La reacció dels pares o de la gravetat de la situació sempre va en relació a les perspectives que tu t'has fet del que pot passar. Si tu ja ets conscient que hi haurà una reacció negativa, d'alguna manera expressarà aquesta fòbia perquè és normal que l'expressi, estàs més atent als signes. Una bona forma de preparar els fills per l'arribada d'un germà és mitjançant els contes. Avui dia hi ha una gran oferta a les llibreries que tracten temes d'educació emocional. Acompanyem els Fernández Payet a triar-ne un per en Gerard. Anem a veure per quin es decideixen. Les vacances de l'estiu ja han començat. I la Misha està jugant molt, molt, molt contenta amb els seus aneguets. I no que tot reien, ell s'enfadava, perquè volia que la seva mama només estigués per ell. Mira quina panxa, tan gran que té. Oh, un bebé a dins. Oh,
Deixem una estona a la família empordanesa per conèixer els Funes Granados, una família amb dos fills, l'Anna, de 8 anys, i el Pau, de 4. Ells ja han experimentat la situació que viuran aviat els Fernández Payet. La filla gran, l'Anna, no es va prendre gens bé des del principi al naixement del Pau. Home, la veritat és que ja van començar no gaire bé, perquè ja quan va néixer el Pau, estava a l'hospital, nosaltres estàvem aquí amb l'Anna perquè no estigués sola, que no es sentís una mica desplaçada, i li vaig proposar d'anar a l'hospital, no? Anem a veure la mare i el Pau, i la veritat és que no li va fer gaire gràcia, va dir, saps què? Diu, no fa falta anar, diu, quan acabin ja vindran a casa. Vam pensar, bueno, escolta, és normal, acaba de tenir, vam pensar d'aquí a poc, bueno, s'anirà acostumant de mica en mica. I de fet, quan ja vam arribar a casa, ¿vale?, que ni em va dirigir la paraula durant 10 minuts, eh? Però bueno, ja després em va fer un petó i tal. M'ajudava molt, vull dir, posar-li el xumet al bebè, quan el canviàvem, porta'm les tovalloletes... Tant el pare com la mare van intentar seguir els consells dels experts fent partícip a l'Anna del naixement del nadó, però la situació no semblava millorar. Devia tenir el Pau un anyet o així, i estàvem les dues berenant, i no sé com va ser que em va dir, mare, tinc que parlar amb tu perquè estic molt enfadada. I dic, ah, sí? Dic, què et passa, digue'm. Diu, mira, estic molt enfadada perquè a mi ningú em va demanar la meva opinió per si volia tenir un germà o no. Els infants exterioritzen els gelos de formes diferents. Quins són els símptomes més freqüents que poden alertar a pares i mares? Tu també. Detectem que una criatura té gelosia. Moltes vegades són molt reveladores les mirades, els gestos, que fan les criatures, ens ho diuen. La cara que posen quan estem fent una atenció més especial a l'altre germà o estem dient alguna cosa bona de l'altre germà. Hi ha cares que ho delaten. A vegades, fins i tot, els nens o les nenes ens ho diuen, clarament. A ell sempre li fas, o a ell li dius, o a ell li permets, a ell li deixes fer això i a mi no. Jo veig que si li faig un petó a ell, ella ben bé a demanar un, i jo li faig. I de vegades diu, mama, tu m'estimes a mi com el Pau? I li tinc que explicar, dic, a veure, Anna, jo us estimo els dos igual. O sigui, per mi sou tots dos igual. Tot i entendre la gelosia com un sentiment natural, hi ha vegades que cal actuar i fins i tot demanar ajut professional. Quan s'han de començar a preocupar les famílies? En el cas dels Funes Granados, va ser l'escola qui va alertar-los. La gelosia és habitual, és natural, el que passa és que a vegades pot arribar a derivar en un tema preocupant, en un tema greu, a vegades greu. Ens ha de començar a preocupar quan veiem que algun dels nostres fills, el fill que experimenta gelosia, doncs està amb una tristesa, amb una irritació, amb un mal humor persistent. Quan deixen de ser episodis puntuals i comença a ressentir-se la bona relació entre els germans, o fins i tot quan ja esdevé un conflicte que malmet el clima familiar. Llavors, el tema de preocupar-nos, home, depèn de la... del malestar que tingui el nen, no? Doncs l'Anna a P5 o així ens criden de l'escola que ha canviat bastant la forma de ser al col·le. La professora deia que estava com fosca, ¿vale?, que estava més apàtica, com tristona. Nosaltres a casa la veritat és que no vam notar la diferència, però al col·le ens va dir que millor que la portéssim a la psicòloga. Parlant amb la psicòloga de l'escola també ens recalcava molt que ella creia que tot el que tenia era gelos del germà. I tot això pues, ens va fer pensar que potser sí que tenia algun problema i que a casa ho havíem d'arreglar d'alguna manera. I vam decidir portar-la a una psicòloga. Un cop reconegut el problema, què es pot fer des de casa? Quines són les pautes d'actuació que s'han de seguir? Coses que hem de fer i coses que no hem de fer, perquè la gelosia doncs, es pugui superar d'una manera adequada, madura, saludable. Per exemple, moltes vegades els pares fomentem indirectament o involuntàriament la gelosia perquè tenim com un model de fill ideal i aleshores reconeixem el fill que s'ajusta més en aquell model ideal. El més important que ens han dit sempre és que, sobretot, que no els posem en competència.
que no fem que entre ells competeixin per res, vale? Que mirem de diferenciar molt cadascú és com és i passar estones amb ella, estones amb ell, separats, i perquè es vegin recolzats com una mica fora, no, de lo que és el nucli dels quatre. Sí, bàsicament això, el tema de competència, importantíssim que no ho tinguem, perquè si no, entre ells, sense voler, ostres, mira, el Pau sí, l'Anna també, la... no. Separar, cadascú és com és, cadascú ha de fer les coses quan ho ha de fer, i ho han d'entendre, que tu ho fas ara per aquest motiu i tu ho fas ara per aquest motiu. Hi ha com una sèrie d'orientacions que ajuden a que els gelos no es manifestin tant, no? Una seria, doncs, evitar fer comparacions, que això costa a vegades, no? Perquè a vegades ens és més pràctic per dir, va, perquè s'afanyi, no? I el teu germà com s'està afanyant, no? I que bé ho fa ell, no? I, clar, aquestes comparacions no ajuden. Per tant, intentar tractar cada un com a persona diferent que és i única, cada un amb les seves qualitats i valorar les qualitats que tenen cadascú, no? Això d'una banda. Després també és molt útil en la interacció familiar buscar moments individuals amb cada un. Perquè de vegades per maneres de ser hi ha nanos que també amb el nostre temperament, el nostre caràcter, són més, i tenim més afinitat. No? Hi ha un que sempre acapara més l'atenció i l'altre queda més. I això crea dinàmiques que de vegades es van com perpetuant. No? I una cosa que ens diuen molt, però que a nosaltres no ens funciona gens amb la nostra filla, sempre diu, pues mira, feu dia de noies o dia de nois. No vol, perquè si jo me'n vaig amb ella, fem dia de noies, ella vol que vingui el seu germà. O sigui, és ni contigo ni sin ti, ¿vale? Però jo penso que és per controlar en tot moment que està fent ell. Que em venen mares, sobretot, a dir-me que, per exemple, el seu fill gran té gelosia del petit. Immediatament després em comenten, clar, és que el petit és dolç, és carinyós, és graciós, en canvi el gran és soso, és més esquerp, és menys parlador, més introvertit. Clar, què passa? Doncs que amb un fill li estem reconeixent unes qualitats i unes coses positives i a l'altre no li estem reconeixent qualitats, només coses negatives. Llavors el fill que no se sent reconegut, com no ha de tenir gelosia? Clar, perquè no se senti que sempre és la gelosa ella, perquè el germà també té gelos, eh? Vull dir, estan en constant competència per l'atenció del pare i de la mare i per tot. Pues, de vegades dir, mira el Pau que té gelos, mira que vol com tu, per treure una mica de ferro a l'oceu que nosaltres creiem que és una mica més greu. Jo crec que s'ha de poder dir clarament, ai, a vegades quin gelos que fa quan tenim un germà i veiem que la mare li fa abraçades al germà, però no et preocupis que ara mateix te'n començaré a fer a tu també. I s'ha de poder dir les coses pel seu nom. Dir les coses pel seu nom normalitza les emocions i els sentiments i és molt alliberador i, com deia, ens dona recursos per poder-ho elaborar i per poder-ho integrar. Hi ha un peix. Has resseguit un peix? Sí. Ah, i has fet deures de mates que t'agraden molt? Tots dos juguen, vale? Amb això. El que passa que ella jo penso que vol pateix. Jugar amb això. Sí. Jo penso que ella pateix. Realment, ella ho pateix. El germà li pot agradar més o menys, però no té aquest patiment ni aquest sentiment que ella té. Clar, ho passa malament i no és una cosa voluntària, no? És un sentiment que té, que hi ha nanos que són més capaços de gestionar-lo i hi ha nanos que no, bueno, que ells senten alguna cosa, no saben posar-hi paraules i reaccionen perquè senten que hi ha com un perill en la seva seguretat emocional. Ella ho porta fins al límit. Quan veu que ja no pot, doncs ho deixa. Marxa emprenyada, se'n va cap a l'habitació, nosaltres continuem fent la vida igual, i veus que la estoneta torna, continua, com que veu que la vida continua igual, doncs ella, doncs bueno, continua igual, no li queda un altre remei. També és una manera que té ella de gestionar les seves emocions, vull dir que és molt, té un caràcter fortet des de molt petita i és la seva manera de ser, vull dir que sabem que té el pronto que diem i després és supercarinyosa i tot, però té aquest pronto. És que el problema de l'Anna és això, que també té molt caràcter i s'ajunta el gelos amb el caràcter i clar, és una bomba... De rellotgeria. Com gairebé tota la vida, és important mirar de treure la part positiva de totes les coses. Fins i tot d'una situació angoixant per a les famílies com són els gelos entre germans. Quan tenim una emoció, l'hem de rebre com amb molta alegria, encara que sigui la tristesa o el gelos, perquè ens està donant una informació important sobre la nostra vida. I d'alguna forma, l'emoció, el que hem d'aprendre o el que hem d'ensenyar al nen és que en sigui conscient, la pugui expressar i pugui posar paraules i aprengui a regular-la. Una gelosia, en algun moment, es pot transformar, els pares podem ajudar a transformar-la en algo que ajudi a la millora, sempre i quan fem veure
que aquella cualitat que té un altre és molt bona per unes coses i molt desitjable per tant, però automàticament hem de fer veure a l'altre fill que ell també té alguna qualitat o algunes qualitats que també poden ser desitjables per l'altre germà. Si fem això, pot ser un estímul. Sí, el fet de tenir gel és una cosa natural i que més aviat el que necessita el nen és una atenció d'allò i un poder-li fer entendre que també ha d'aprendre a compartir els pares, no? Que el fet de que el pare en algun moment estigui també per l'altre germà no vol dir que ell el perdi, perquè això moltes vegades són percepcions subjectives, però importants, o sigui que ell les viu així. Molta comprensió, que de vegades... I paciència. Sí. Que a vegades costa, perquè vens cansat de la feina, tot el dia barallant... De vegades tenim poca de paciència, però ho intentem, ho intentem. Seguim de compres amb els Fernández Payet. Després de visitar la llibreria per comprar un conte pel fill gran, és hora de buscar una manta per al nadó. Hola, hola. Què tal? Hola. Com estem? Molt bé. Com va aquesta panxona? Estàs aguantant, eh que sí? Com t'ho trobes? Bé, eh que sí? Anar creixent. Anar creixent. Què fa, en Martí? Tareu, Gerard, on te vas? Mira aquesta, Gerard. Mira, que hi ha un ninot. Jo ja sé quina li agradarà, en Gerard. Segurament. Hola, que xula. Ninot de Neo. És un ninot de Neo. Escolta'm. Mira aquesta. Aquesta també és molt xula, aquesta és de pirates. Com que a en Martí li hem comprat una cosa, a tu també te comprarem una altra, vale? Què? Has vist que hi ha molts de Playmobils aquí? Què és això? Això és un tractor, però això és molt gros. Ha de ser més petit. Pots? Sí. Molt bé, res. Anem a baixar per l'aigua. Agafa'l tu, va. Desitgem que l'arribada d'en Martí no trasbalsi gaire la normalitat d'aquesta família. A reveure i fins a la propera. Avui va de contes. Igual que la nostra família, pensem que són una eina molt útil per treballar des de casa. Us suggerim uns quants títols, però a les llibreries n'hi ha moltíssims més. Si teniu ocasió, també us recomanem una obra de teatre, Els Ferrers Brothers. Estan de gira amb El rei de casa, un espectacle de titelles pensat per a tota la família, on el protagonista és un nen que se sent destronat amb l'arribada del germà. Una història molt reial. Ens acomiadem fins a la setmana que ve.